Clorofil·la és un joc interactiu per a dispositius mòbils que consisteix a trobar plantes a les ciutats. Bé, en concret, cal identificar les plantes espontànies, aquelles que creixen de manera autònoma i que proporcionen nombrosos serveis a l'ecosistema. Aquestes plantes, conegudes com a males herbes, van comptar amb un alt protagonisme en camps com la medicina i la gastronomia durant els segles passats. Ara bé, amb el pas dels anys, aquests coneixements s'han anat perdent a causa dels canvis en l'estil de vida i del vincle emocional negatiu que es va generar cap a aquestes plantes després que durant la Guerra Civil es convertissin en el principal mitjà de subsistència per a molta gent. Així, Clorofil·la pretén generar un vincle emocional positiu cap a aquestes plantes i explorar nous canals de transmissió dels coneixements relacionats amb elles, sabers que són especialment útils per afrontar els reptes de futur. I ho fa per mitjà del joc, l'objectiu del qual se centra en trobar i identificar les plantes espontànies a les ciutats per poder, així, conèixer els seus usos alimentaris. Ara bé, no es tracta d'una identificació automàtica, sinó que per dur-la a terme cal acostar-se a les plantes i fixar-se en les seves característiques. Així doncs, per donar suport a aquest procés d'identificació s'ha generat un sistema infogràfic en què cada planta està representada per un cercle compost per eixos radials i cercles concèntrics. Els primers indiquen els mesos en què la planta creix, mentre que els segons fan referència a diferents categories de la morfologia dels vegetals. A cadascuna d'aquestes categories li correspon una característica determinada, representada per mitjà d'un conjunt de pictogrames. Aquesta configuració, a banda de permetre identificar plantes, es relaciona amb l'imaginari de la biologia i de la botànica. Al·ludeix així a processos com el cicle vital, amb la cèl·lula com a referència i el creixement de la tija de les plantes, així com a característiques com la diversitat i l'espontanitat. Donat que es tracta d'un sistema complex, s'ha realitzat una sessió de prova amb usuaris, concretament amb infants d'entre 9 i 12 anys de l'Esplai Cargol. Per fer-ho, van fer servir un sistema d'interacció analògic que, a partir del sistema infogràfic descrit, permet identificar vegetals. Amb l'experiència d'aquesta sessió, s'ha construït un joc que es desenvolupa en una ciutat que ha perdut el color després que els seus habitants hagin oblidat les plantes i aquestes s'hagin tornat invisibles. Per recuperar-lo, cal trobar i identificar totes les plantes de l'interactiu i aconseguir diverses distincions. Per fer-ho, l'acció principal és afegir, funció que inicia el procés d'identificació de la planta. En primer lloc, es demana a l'usuari que la fotografiï. Així, el sistema pot reconèixer el vegetal i validar la decisió final dels jugadors. Aquest resultat, però, no es comparteix, sinó que tot seguit es planteja un conjunt de preguntes sobre la morfologia de la planta que permeten anar discriminant opcions possibles fins que només en queda una. Al llarg d'aquest procés es construeix la infografia de la planta. Un cop se selecciona un vegetal, es pot accedir a l'ampliació interactiva de la infografia per inspeccionar totes les característiques i corroborar què és el vegetal observat. Finalment, si la decisió és correcta, es mostra una pantalla amb les recompenses obtingudes. La identificació de les plantes requereix certs coneixements, als quals s'hi pot accedir des de les seccions d'explorar i de practicar. Aquesta darrera inclou un seguit de qüestionaris, mentre que l'apartat d'explorar permet seleccionar diversos paràmetres per restringir la recerca i trobar plantes concretes. Així, la secció d'aparença permet veure i conèixer les diferents categories de la infografia, així com les opcions de cadascuna d'elles, amb els seus pictogrames corresponents. Sigui com sigui, des de l'apartat d'explorar es pot accedir a un dels recursos més destacats de l'aplicació, les fitxes tècniques, que inclouen informació com l'etimologia o els usos alimentaris de la planta, amb els mètodes de preparació de cada part. També inclou una ampliació interactiva de la seva infografia, així com una il·lustració més figurativa. Amb tot, es genera un seguit de material que dona suport a la interpretació del món vegetal i que només pren sentit quan s'observen les plantes de prop. Es tracta d'un univers gràfic compacte que acompanya l'usuari en el seu aprenentatge de la botànica i que pretén fer germinar la llavor de la cura de l'entorn i de la preservació dels coneixements tradicionals botànics.